La Comissió de Carnaval ha presentat les principals novetats de la nova edició del Carnaval 2020 de Sant Cugat, que se celebrarà des del dijous 20 fins al dimecres 26 de febrer. En aquesta edició s'organitzarà el primer concurs d'aparadors del Carnaval, amb l'objectiu d'implicar i promoure el comerç local en les activitats de la ciutat durant aquestes dates. Els participants en aquest concurs hauran d'exposar els aparadors del dilluns 17 al dimecres 26 de febrer, amb dos inclosos. Hi haurà també el Carnaval Gastronòmic, on es demana als restaurants de la ciutat que ofereixin menús i plats especials per a aquestes dates. El dissabte 22 se celebrarà només una única rua de comparses i un concurs dividit en dues categories, una dirigida al públic infantil i familiar i una al públic adult. El diumenge 23 hi haurà el Carnaval Familiar, que seguirà comptant amb les gitanetes, les jovenetes i l'animació infantil. El dimarts 25 de febrer s'estrena també el Mardi Gras, a les 19 hores, amb la cercavila amb la banda Fetamol. El Mardi Gras és una nova celebració santcugatenca inspirada en una festa que organitzen algunes ciutats dels Estats Units el dia abans del dimecres de Cendra. En aquesta festa, el Sant Cugat Black vol retre homenatge a la ciutat de New Orleans i la cultura popular caribenya amb la banda Banda Fetamol, una brass band que tocarà totes aquelles cançons que sonen al Mardi Gras. Podeu consultar el programa complet del Carnaval 2020 a tvsantcugat.cat.